Hola, què tal? Pues benvinguts i benvingudes de nou a este Festes a Debat. Ja sabeu que és un espai on raonem respecte a l'actualitat de les nostres festes, no? De la ciutat de València. I avui tenim el plaer de comptar en el mestre major del gremi. Paco Pellicer, com estàs? Molt bé, moltes gràcies per convidar. Bueno, espero que bé, després ja de les falles, supose que Sí, hem tingut temps en Setmana Santa i tot això per a descansar i recuperar-nos. molts artistes ja estan encaminats ja Sí. cara a les fogueres, no? Mm. Perquè vosaltres no pareu, però bueno, heu tingut ahir, supose que uns dies de, no sé si de vacances. Bueno, en realitat ara com s'ha accelerat tot, la gent estava molt preocupada, les comissions per contractar els artistes i no ha hagut descans en aquest sentit, però bé, físicament sí, la gent s'ha relaxat un poquet i ara comença l'etapa de les fogueres i després a contractar les falles. D'això precisament és un dels temes que avui volia parlar, no? I raonar com estic dient en tu. Jo crec que són molts els temes que preocupen respecte al que és l'element diferencial que sempre dic jo de la nostra festa, que al final són les falles, no? I són gràcies a les falles i al que plantem als carrers som l'element diferencial per a la resta de festes d'Espanya, per això ve la gent, per això tenim turisme, per això tenim economia i crec que és important treballar per a mantindre-lo, no? I són molts temes, com dic, que jo crec que han de veure en això. Una de les coses que ha passat fa pocs dies i que crec ha sigut una notícia rellevant per als fallers i per a les falleres, perquè al final és una decisió que s'ha pres ara des del govern, no? Que és canviar la composició del jurat per a triar el que representaran les falles de 2024, que seran les nostres falles municipals. Com sabíeu, doncs, des que estàvem en el govern havia canviat, era un jurat era un jurat que era independent, un jurat que comptava en experts, no? de les arts, en artistes fallers, per a valorar precisament quin era el millor projecte per a portar tant per a la falla municipal gran com per a la infantil, i ara s'ha decidit tornar a una composició de jurat polític, estrictament polític, no? Composat pel govern que n'hi ha ara i també pels diferents partits polítics que n'hi ha. Vosaltres heu manifestat la vostra opinió als mitjans de comunicació. Sí, en realitat la qüestió més cridanera o més fonamental en el procés, que per la nostra part era important manifestar-la, és que sembla que se torna com al concurs d'esbossos que des del gremi sempre hem estat defensant precisament el contrari, que les comissions de falla busquen a l'artista i que a partir del primer contacte o del seu currículum se puga treballar en un projecte. Si ara tornen a demanar des de l'Ajuntament un esbós per a que el jurat trie qual és el que més interessa, sembla que dones com l'ok a que les comissions continuen fent aquest sistema. I crec que no és una bona idea, però vaja, al final se presentarà al concurs aquell artista o aquell grup d'artistes que tinguin interès. La llàstima és la impossibilitat de defensar el projecte davant del jurat perquè presentant simplement un esbós, unes vistes, crec que no és suficient per a poder aclarir com serà la falla de l'envergadura de la falla municipal. Clar, jo crec que n'hi ha molts canvis, no? Dins de lo que ha sigut ara la proposta que s'aprova de la composició del jurat o de la manera de triar les falles municipals que, com dic, pues al final representen a tota la ciutat, no? Una de les coses és el que estàs dient, perquè una cosa és el jurat, perquè el que estiga composat el jurat, que en aquest cas es torna a l'àmbit polític, que en la meva opinió, òbviament, crec que, i això ho hem defensat, que no estem d'acord, no? Perquè pensem que ha de ser un jurat que siga totalment extern i que tinga les qualitats suficients per a valorar, no? El que és un projecte, però sobretot també el que estàs dient tu, no? I ahí crec que és interessant el tema. Perquè la manera de triar-lo, la manera de presentar els projectes ja no és dos persones que compten un projecte, dos, tres, o les persones, no? Que participen del projecte que presenten per a explicar-lo i valorar un projecte en conjunt, sinó l'esbós. Efectivament. En realitat, si la falla municipal
és diferent a la resta de les falles perquè no participa en concurs, perquè té la possibilitat de proposar coses noves que a lo millor en el concurs estricte de les diferents seccions l'artista no vol manifestar-se d'aquesta manera perquè probablement no tinga el premi que desitja i demés. Bé, és una oportunitat que tenim els artistes per a poder proposar coses no noves, però sí diferents. No, de fet, jo crec que és objectiu, Paco. Vull dir, si tirem enrere la vista dels últims anys on ha canviat la manera de triar, ha canviat el sistema, no?, de triar les falles municipals, crec que el resultat és evident, no? Com han canviat les falles municipals que ens representen fa uns anys, no? En l'anterior govern, com pues, projectes com tu dius, que jo crec que són diferents, projectes que d'alguna manera pues, poden, precisament perquè no entren en concurs, poden mostrar una altra cosa o una altra visió de lo que són les falles i de la manera que es poden fer les falles en col·laboració bueno, pues en dissenyadors o fet per artistes fallers que són, com tu dius, jo crec que pues una manera diferent de poder fer sí, o plantar falla. Efectivament, després els projectes, les falles, agraden més o no, estan millor o però això jo crec que tots els anys, no? Però pot passar en qualsevol cas. Sí que és important, jo insistís en el tema, en que la falla municipal siga com un espai, com un premi per a poder fer ja no una falla clàssica per el concepte de falla clàssica, pots fer la clàssica o com vulguis, però sí que és un escapat, una manera de mostrar-te d'una forma diferent a la del concurs. I ves, se pot proposar, espere que els artistes proposen coses novedoses i el resultat serà el que l'any que ve es veurà en falles en el carrer. De tota manera, i això, òbviament, tu estàs dient, no?, que no és qüestió de les persones o dels artistes que presenten els projectes que suposa que ja pues, porten treballant mesos per a poder presentar, no?, en l'objectiu de presentar el projecte a la falla municipal, sinó també, i jo ho dic, és que també la composició, perquè jo crec que això és una cosa objectiva. A nosaltres, com a grup, per exemple, polític, com a Partit Socialista, ens deixen, pues, com s'ha constituït també en les comissions o en altres qüestions també de l'Ajuntament, un participant, dos participants Compromís i la resta per al govern. Jo crec que ahí també és una manera evident de que el govern va decidir quina serà la falla que es plante. Vull dir, això també és una cosa objectiva. El jurat no sé finalment com estarà composat, però entenc que són vots diferents, que cadascú tindrà la seva opinió i d'una manera o d'una altra se tindrà que decidir quina és la falla que guanya aquest concurs. Després ja és pensar el que estàs dient tu o no, si té una tendència o no té una tendència. No, vull dir, la composició del jurat la sabem perquè ja ens han demanat a nosaltres i això ja ho hem parlat perquè nosaltres ja vàrem comunicar que per lo que nosaltres entenguem que ha de ser la composició del jurat i quines són les persones o els requisits que han de tindre les persones per a triar una falla municipal, com ja s'estava fent ara, nosaltres deleguem el vot, en aquest cas també pues, hem delegat en vot per a cedir a la persona que vosaltres com a gremi decidireu i crec que això és el que perquè nosaltres entenguem que és la millor manera de decidir, no?, com estàvem dient, però és que ja ens han enviat la composició del jurat i com te dic és el que nosaltres estàvem veient. Dins d'això també n'hi ha pues, punts que són molt evidents, com per exemple la decisió lliure de poder eliminar directament un projecte, no? Un esbós, com estaves dient, per la temàtica que porta o perquè s'entén que la temàtica no és la correcta per a plantar falla en l'Ajuntament. I això jo crec que és una manera evident de dir que si no m'agrada o si parla d'una cosa que jo no vull, s'elimina, no? I això, per exemple, en la composició que teníem de jurat fins ara, pues, això no passava, no? Perquè crec que era una qüestió més de projecte que de lo que es planta, i precisament perquè les falles són això, no? Són crítica i sàtira. Sí, a veure, censurar un projecte jo crec que no està bé, perquè la falla realment té que ser lliure, té que ser
crítica i té que ser satírica. Des del meu punt de vista, jo crec que en general tots estem d'acord en que la falla no és per a mostrar tant les virtuts i les habilitats que té l'artista com l'enginy que pugui tindre per a explicar o per a proposar un tema i que la gent reaccione a la seva proposta, a la falla en general. Per tant, a mi no em sembla bé que se puga censurar de cap manera, no? Què pot passar? Pues que al final la falla, com han passat al llarg de la història de les falles, li pegui la volta i al final siguin falles en un missatge que té doble sentit i que tornem, espere, a tindre aquestes falles que la gent puga veure-les i donar-los una lectura, que és la que l'artista pretén. Estaria bé que per intentar censurar se poguera fer una falla un poquet més enginyosa i tornar al punt que les falles sempre han tingut i que el públic ha entès i ho ha passat bé mirant precisament la falla que en teoria estava prohibida. A veure, en això jo no vull dir que lo que anem a trobar a la plaça de l'Ajuntament en les pròximes falles no vaig a ser una falla digna, òbviament, d'estar plantada, perquè evidentment els projectes, si confiem precisament en els artistes que presenten el seu projecte, però sí que, òbviament, té més censura, per dir-ho d'alguna manera, no? Perquè si ja, per la qüestió de decidir que no és del gust del jurat, la temàtica, l'estètica, diguem-ne que pot entrar, no? Qualsevol cosa. Però tu estaves comentant una cosa que jo crec que és important, que és que la falla municipal, les falles municipals, serveixen moltes vegades de model, la manera de triar-les, la manera de plantar, el que es planta, serveixen de model per a lo que fan la resta, no? de falles. En este cas, jo crec que ahir n'hi ha dues coses. Primer, que les falles sí que tenen un concurs, que, com sempre, doncs jo crec que això no és evident, no? Que les falles volen guanyar dins de la seva secció i això ja és una cosa que crea ja una controvèrsia dins de lo que s'ha de plantar, de si demanem més a l'artista, de per què es planta poca falla, de si la... Bueno, moltes qüestions que jo crec que són molt complicades també de parlar a soles en l'estona que estem ara, però això es junta també en que, com tu dius, serveix de model per a dir les falles ara presenten un esbós i depèn de si m'agrada o no, pues puc agafar-lo sense confiar un poc en l'artista i això perd també l'essència i el treball vostre, no? Sí, no ens agrada en general als artistes fallers, al gremi, que existisca el concurs d'esbossos com se feia normalment. No, ja no perquè és la manera de triar un projecte, sinó perquè fer un esbós, un projecte, costa diners, costa temps. L'artista té que treballar en una idea i deixar-la el més acurada possible per a que agrade al jurat, siga d'una comissió de falla, siga en aquest cas de l'Ajuntament. I què passa si no eres elegit? Te quedes fora i has fet un treball que en principi no te serveix per a res. Per tant, jo penso que és millor parlar d'esbossos, parlar de projectes, desenvolupar idees a partir d'imatges, de la història que podes contar, d'una memòria, i una vegada ja estiga triada l'artista o el grup de treball, ja se puga fer una maqueta, el que siga menester per aclarir com serà definitivament la falla. Bueno, són opcions. Jo no sé si la velocitat que portem ara en totes les coses ens ha portat a aquestes coses, però la veritat és que per a fer una falla ja temps suficient. Se podria triar a l'artista, en el cas que estem parlant de la falla municipal, se podria triar a l'artista i a partir d'ahí, en un poc de calma, poder desenvolupar un projecte que estiga acabat i que se pugui presentar a tot el món. Tot això està paral·lel al final també a una realitat de la situació dels artistes, no? Per exemple, l'altre dia llegíem un article que parlava de que ara les falles estan tenint complicat trobar artistes per al pròxim exercici. I això jo crec que és un clar... és la realitat, no?
pues és una bona mostra de lo que està passant, no? I de que ara mateix, pues jo crec que tots aquests problemes que podíem estar parlant, jo crec que durant moltes hores, que són molts, jo crec que no n'hi ha un en concret, no? Que són molts, estan arribant a este punt, que les falles ara mateix no troben artistes perquè els artistes, pues, ja, a més, així ho manifestaven, no? En l'article, que no poden assumir un projecte que per a ells suposa pocs diners per a poder mantindre, per exemple, els tallers. Sí, ahí tenim que fer una equació i ser capaços d'entendre-la i de poder col·locar les variables en l'equació de lo que suposa construir una falla i una falla sobretot en pressupostal. Perquè allò que estem fent, per posar un exemple, és alta costura. Estem fent un traje exclusiu per a la superfesta, que és, en aquest cas, la festa de les falles. Clar, això té un preu i no és solament el preu del material, sinó el caché de l'artista, que en el món de les falles, per la raó que siga, s'ha obviat sempre. No se li paga al millor artista més que al que és pitjor. Probablement el que no està en una categoria més alta pot treure més benefici del seu treball que aquell que opta a una falla d'especial o d'una categoria alta en molts diners. Per tant, és important que les comissions siguin conscients de que en els diners que tenen se pot fer una falla digna, una falla molt ben feta, però fins on arriba el pressupost. I l'artista té que ser capaç de mesurar el seu treball per a dir, jo no puc fer més de això que està dibuixat així o d'esta maqueta o de tal. Perquè si estem parlant d'intentar guanyar i de fer un esforç extra, l'artista que és el propietari del seu taller sí que pot pensar que no vol guanyar diners, però clar, ell té al seu càrrec una sèrie de nòmines que té que pagar puntualment. Se tenen que pagar els transports, se tenen que pagar grues en aquest moment, el magatzem on se deixa la falla una vegada, perquè són tan grans que necessites espais. Per tant, totes aquestes variables se tenen que tindre en compte. És una qüestió de que l'artista i comissió vegin la realitat, queden d'acord i se pugui arribar a fer un projecte en els diners que se tenen, que ja fan prou les comissions en buscar la finançació per a poder plantar la falla, que no és una tonteria, no? És un esforç molt gran. Per tant, no se té que asfixiar a l'artista perquè si no passa el que estem veient ara. Jo crec que ahí, i jo sempre ho he dit, hi ha un problema de base que al final és que les falles, tant les comissions com els artistes, se deuen a un concurs. I jo crec que des d'aquest punt de partida, per a mi s'hauria de treballar en donar-li una volta al concurs, als premis, a com s'està fent ara, perquè la manera de plantejar, evidentment, està deixant aquesta realitat, no? No és l'únic problema, no és l'únic problema, òbviament, no? I precisament per parlar de solucions que has estat comentant, jo crec que n'hi ha coses que ja se poden treballar. Vosaltres ja crec que ho comentareu també als mitjans de comunicació. Una de les coses que nosaltres també hem manifestat, que estem totalment d'acord, era precisament el treballar pues, en l'assemblea de presidents, inclús també des de la pròpia subvenció que es dona a l'Ajuntament, augmentar els mínims per a donar aquesta subvenció, els mínims que tenen les falles per a donar les subvencions des de l'Ajuntament, o inclús augmentar els mínims per a poder optar al concurs des de Junta. Sí, però la realitat seria probablement que inclús augmentant els mínims la comissió demanaria més treball perquè hi ha més diners. Imagina't que si se fera un pressupost, en comptes de dir la comissió el que se fa habitualment, jo tinc 10 i en això tens que fer la falla i jo te faig el projecte. Si fora al revés, jo faria un projecte i desglossaria els gastos que té, totes les despeses i diria, mira, necessite 14.500. I dius, no, és que jo tinc 10.000, farem una cosa més reduïda. Però clar, com ho fem a l'inversa, sempre acabem pillant-nos un poc els dits per la intenció sempre bona de fer el treball millor. Ara hem arribat a un punt que ja la qualitat és extra, no se pot treballar millor ja, sobretot en les falles d'especial, però la quantitat és bàrbara i per tant l'artista es veu asfixiat i no pot arribar al final o té que buscar-se solucions com s'ha fet en els últims anys
els artistes han renunciat a la categoria d'especial, han anat cobrint falles d'una secció inferior o dos inferior, i això ha provocat una baixada en escala dels artistes, i les falles que tenen un pressupost mitjà o inferior o al voltant dels 10.000 euros tenen problemes, perquè clar, per a fer un any sencer de falles, en falles de 10.000, 15.000 euros, tens que fer 8 o 9. I si fas 8 o 9 és pràcticament impossible poder-les plantar. Per tant, I sobretot el treball, vull dir, si tu plantes 8 falles, la nau dona, l'espai de la nau dona per al que dona, no? I en això jo crec que, i així jo crec que podem posar el punt i final, encara que te vull fer una pregunta, i estaràs convidat, òbviament, i aquestes portes per a parlar més en qüestió, no?, dels temes de la realitat dels artistes fallers. Crec que l'Ajuntament ha de treballar també per ajudar als artistes, òbviament en la subvenció que ja es dona, en parlar, i jo ho reafirme, jo crec que en augmentar aquests límits, aquests mínims, no?, que n'hi ha per a donar subvencions o inclús per a poder participar, però crec que també és interessant buscar alternatives per a donar facilitats a l'hora de magatzemar, que jo crec que és el major problema també, un dels majors problemes que teniu, no?, a l'hora de treballar. Per exemple, a la Fira de València, no?, que tenim un espai meravellós, que jo crec que això va ser un bon exemple en la pandèmia, que l'Ajuntament va deixar que s'emmagatzemara, no?, totes les falles en qüestió fins a les falles de setembre. Jo crec que això seria una bona solució per exemple, els artistes que planten en falles de València tinguin l'oportunitat de portar o emmagatzemar els materials per a poder treballar. En aquesta situació, per a posar el punt i final de la realitat que estem vivint, com estàvem dient, no?, que ara mateix n'hi ha dificultats grans, sobretot per a les altes seccions, no?, que són les que aposten també per la falla, per a trobar artista. Com és el futur? O com veu el mestre major del gremi el futur? Home, jo soc optimista. Les falles no s'acabaran mai. Sempre n'hi haurà una persona que puga fer la falla. I si no la fa tan bé com les que s'estan fent últimament, començarà de baixet i anirà pujant i arribarà al punt final. Els artistes fallers portem molts anys treballant en les falles, i això ens ha portat a fer un treball molt exquisit i un producte que és pràcticament perfecte, no? Estem parlant de les falles que mirem en les categories altes i que estan, tenen una qualitat bàrbara. Per tant, sabent que ho sabem fer bé, el que tenim que fer també millor és precisament ajustar-nos a les possibilitats que tenim com a artesà. Tenim 2 mans i tenim la gent que tenim al voltant, però se tenen que fer les sumes per a saber quants diners necessitem per a poder plantar la falla que tenim projectada. I això ho té que entendre l'artista faller, té que ser capaç de tranquil·lament fer tota aquesta suma, i té que entendre-lo la comissió de la falla, perquè si no, no és possible que se contracten les falles. Tot el món té la il·lusió, evidentment, de plantar en especial, però tot el món no té un espai on treballar una falla especial. Necessites una infraestructura important, i si no tens el recolzament monetari precís, és impossible. I per tant abandonen la categoria, i han abandonat les millors firmes, o sigui que no és que hagi sigut gent que no tenia experiència, no? S'han donat compte de que és impossible i per tant ho han deixat estar per a continuar treballant, des de luego. Jo crec que és una conscienciació que hem de tindre els artistes fallers i les comissions de falla. Ens quedem en aquesta reflexió. Gràcies per estar a nosaltres. Com dic, jo crec que podíem estar parlant més hores, no?, de tota aquesta realitat, però bueno, convidat estàs, com dic, per a tornar a un altre Festes a Debat. Gràcies, Paco. I gràcies, òbviament, també a vosaltres per estar ahí. Ens veiem en el pròxim podcast de Festes a Debat.